Explica'm un conte. Tots fem caca, de Taro Gomi. L'elefant fa una caca grossa i els ratolins fan una caca petita. Els camells amb una gepa fan caca amb una gepa i els camells amb dues gepes fan caques amb dues gepes. Que no, home, que és broma! Els peixos també fan caca. I els ocells i els bitxets. Cada animal fa una caca diferent, amb formes diferents, colors diferents, olors diferents. A veure si saps dir-me a quin costat té el cul la serp o com és la caca d'una balena, Hi ha animals que per fer caca s'aturen i d'altres que fan caca caminant. D'altres fan caca a qualsevol racó i d'altres que ho fan sempre al mateix lloc. Com nosaltres, els adults fan caca i els nens i les nenes també. Alguns ho fan al vàter, d'altres a l'orinal i alguns al bolquer. A on fas caca tu? Hi ha animals que fan caca sense adonar-se'n. Que m'he fet caca! Altres que després de fer-ne ho deixen tot net i polit. Hi ha alguns que fan caca a la riba i d'altres, com els cocodrils, a dins de l'aigua. Ell, després de fer caca, es neteja i es renta les mans. Tots els animals mengem i per aquest motiu tots fem caca. I conte contat, aquest conte de caques s'ha acabat. Si t'ha agradat el conte, clica a m'agrada. Pots deixar algun comentari i subscriure al meu canal. Moltes gràcies.